Doncs mira, abans deia, no, Luri, una reflexió important que és en aquestes categories, sobretot has de pensar en la feina, pensar en el futur, perquè la carrera futbolista t'acaba aviat i per tant has de, a vegades, prioritzar fins i tot la feina. I hem tingut un cas ara d'un jugador que s'ha retirat al mes de desembre. Home. Ara, perquè ha tingut una oferta laboral, una oportunitat de feina, i ha decidit prioritzar el seu futur, i és ni més ni menys que Víctor Oribe. Home. Anem a veure aquest vídeo, anem a escoltar també el vídeo que feia aquesta setmana el Reus, jugador del Reus, a més, és a dir, està en categoria nacional. Anem a escoltar? Família roig i negre, des d'on vaig créixer com a futbolista i en la que ha estat la meva casa en aquesta última temporada, us he de dir una cosa molt important. Ha arribat el moment de fer una passa al costat. Demà disputaré a casa, amb vosaltres, el meu últim partit com a futbolista. Gràcies a tots els que heu format part de la meva trajectòria i els que sempre heu estat. La meva dona i fill, família, amics, companys de professió, afició. A partir de demà tindreu un roig i negre més animant des de la grada del municipal. Gràcies per tot. És un dels molts gols que ha fet el Víctor, que va començar al Nàstic, al planter del Nàstic, sí. I d'allà va triomfar sobretot al Vilafranca, que és el club on sobretot va tenir una gran trajectòria. El mag de Vilafranca. Va jugar al Prat i la temporada passada va fitxar pel Reus i realment aquesta temporada havia començat la temporada del Reus, però com diem... L'any passat, 30... a primera catalana, deixa'm dir-te que estava en el meu grup, anava passejant, perquè tenia una esquerra que no calia. Bueno, va ser clau a l'ascens, sí, a la segona part de temporada. Amb sí, sí. Reus. Vull dir, no sé si havíeu coincidit en el Nàstic. No, no, el conec, no? Però no, és un tros de jugador. Sí, sí, sí. Clar, ho dic en sentit d'aquest homenatge, perquè és important veure, no?, aquesta realitat de que el futbol és una cosa, però llavors el dia a dia i la feina ho és, i realment va ser titular en el seu últim partit. Anem a veure imatges del partit en què el van canviar al minut 68 i, evidentment, va haver-hi aquesta festa. Anem a veure l'altre vídeo, sisplau. Aquí el veiem, eh? Aquí veiem... Ah, mira, el comiat, no? Quan fan... el posem àudio, també, quan fan el comiat de... Que gran. Gairebé plorant, evidentment, el mantegen com, evidentment, ha de ser en aquestes situacions, i li acaben fent un passadís per celebrar, doncs, o per homenatjar-lo en aquest comiat. Aquí ho veiem, el manteig, evident. Que tot i que només ha estat una temporada gairebé mitja i mitja amb el Reus, però evidentment un ascens també uneix, i denota el Reus allò que dèiem del bon rotllo que hi ha també en un equip. És un equip on es nota que també hi ha aquesta bona convivència. Escolta, molta sort i gràcies per tot el futbol que ens ha donat el Víctor.